Sandro, vols dir que no estàs una mica obsessionat amb la renovació del Guardiola? Obsessionat jo? Total, perquè m'he gastat una pasta en aquest sistema d'última generació per respiar-lo? Mira, tothom sap que la Premier té interès en ell i li he col·locat un localitzador a la butxaca de l'americana per tenir-lo controlat. Mira, això és d'aquest matí. Ha anat a dinar a un restaurant de luxe. Mm? McFly, McFly, allà el tenen casa. No. Un restaurant de luxe. Segur que hi ha anat amb el ricachón de l'Abramovich per signar un acord amb el Chelsea. I això no és tot. A la tarda ha anat al Palau de Buckingham. Segurament la reina l'ha anomenat Sir. I en aquests moments li deuen estar fent tots els honors. I per si això fos poc... Després ha passat per la casa que s'ha comprat el Mourinho. I què?

pensa que tot això ho he fet per la teva seguretat. Ah. Pep, em sents? Sandro, Sandro, que aquí no hi ha ningú més. Aquest trasto no funciona! Què... Què... tens aquí? El localitzador! Me l'ha posat el guardió a la meva tofa! T'ha descobert! Si això ho fa públic, riu-te'n tu del cas d'espionatge de la porta! Vols dir que serà pitjor? Home, i tant que sí! Fins i tot en això et guanyo la porta! <laughs> oh, Lele, le. oh, la, la. ser una espia és el millor que hi ha. <laughs>